Cada una de les matèries que s'imparteixen a l'escola pot tenir unes frases d'avaluació, que serviran per avaluar els alumnes. Aquestes observacions es poden agrupar dins de ClickEdu en bancs de frases. Per crear un banc de frases haureu d'anar a Administració, Acadèmic, Accions, Administrar frases. Seguidament, aneu a la pestanya Bancs de frases. Feu clic a Nou banc de frases. Introduïu el nom del banc de frases. També li haureu d'indicar un codi, que pot ser una abreviatura, i, per últim, l'etapa a la qual estarà vinculat. Recordeu que per guardar heu d'emplenar tots els camps, ja que tots tres són requerits. Banc de frases afegit correctament. A continuació, haureu de crear les frases del banc. Per fer-ho, busqueu el banc de frases creat i feu clic a la icona Veure frases. A continuació, aneu a Nova frase. Veureu aquesta pantalla de creació de frases, on podreu escriure la frase en diferents idiomes, per exemple, català i castellà, i alhora també en masculí i femení. Les frases apareixeran a la pantalla del mestre quan avalua i al butlletí dels alumnes en funció del seu gènere, en masculí o femení, sempre i quan a la fitxa de l'alumne estigui indicat si és nen o nena. D'altra banda, apareixerà en castellà si a la fitxa de l'alumne tenen marcada l'opció Atenció individualitzada en castellà. Un cop introduïda la frase, feu clic a Guardar. Frase afegida correctament. D'aquesta manera anireu introduint cadascuna de les frases que, posteriorment, us serviran per avaluar o bé per posar observacions.